estava previst, el passat dissabte 25 de novembre va actuar l'Adrià Puntí al Teatre Bertrina, presentant a Reus el seu darrer disc, L'Hora del Pati. El que també estava previst, i era perquè l'Adrià ja ens hi té acostumats, és que l'actuació comencés amb retard. I aquí sí que ens va sorprendre. L'Adrià Puntí va començar puntual. Podríem recordar, per exemple, l'actuació que el 27 de novembre de l'any passat va fer a la Sala Golfos de Tarragona, en la que va arribar ni més ni menys que 120 minuts tard, dues hores. En aquella ocasió, l'Adrià presentava aquest mateix disc per primer cop i està clar que això es va notar dalt d'aquell escenari, en el que s'hi va veure una notable falta de compenetració entre els músics i entre els músics i el propi Adrià. Ara, però, després d'un any d'haver estat passejant aquest disc per arreu de Catalunya acompanyat dels mateixos músics, la compenetració ha guanyat gairebé el 100%. L'Adrià no només va interpretar els temes del disc L'Hora del Pati, sinó que també va recuperar cançons de discos anteriors, com el Pep a la Llarga I, que és l'altre disc que l'Adrià té en solitari, i fins i tot temes de discos com el Bordell o el Triquiñuelas a l'Oleo d'un Papa, que és la desapareguda formació que liderava en Puntí. També va interpretar alguna cançó inèdita. La platea i els palcos del Bertrina van quedar gairebé plens i alguna gent va optar fins i tot per pujar al primer pis. La compostura que obliguen els seients del teatre van fer que algú no pogués resistir la temptació de saltar-se les normes i aixecar-se i corejar les cançons de l'Adrià a peu d'escenari. No podem aguantar estar sentades en un concert. És que anem a quasi tots i tots ens passa el mateix. Sempre hem d'anar a la banda. Molt bé, molt bé. A més ha fet un parell de temes així que no els havia fet mai, els embrions aquests que ha dit, i molt bé, molt bé. Ho troba molt bé, molt bé. Una de les frases amb què va acomiadar-se l'Adrià va ser que hauríem d'estar orgullosos de tenir un teatre com aquest. Ja ho sabem, Adrià. De totes maneres, moltes gràcies per tot.